A partir de la iniciativa Repoblem, que neix a l'agost del 2020 a les xarxes per intentar buscar pobles que buscaven habitants i habitants que buscaven viure al món rural, vaig escriure Repoblem l'any que vam tornar al poble. Durant el procés d'aquest repoblament que sorgeix de la pandèmia, amb un salconduit vaig poder anar a recórrer a Catalunya i conèixer repobladors que havien fet aquest pas en aquell moment, o repobladors que ja portaven un bagatge d'anys i explicaven com havien aterrat, què havien desenvolupat com a projecte de vida, i a partir d'aquests repobladors es van veient diferents temàtiques del món rural. Però aquest món rural ja existeix quan hi van aquests repobladors, i em semblava que era important d'anar a conèixer quines eren les iniciatives que feien els alcaldes dels micropobles, quins projectes construïen des dels ajuntaments i quins eren els reptes i els problemes que té aquest món rural que s'ha anat despoblant. Us recomano llegir el llibre de Repoblem, que ens mostra a través d'experiències personals quina és la situació dels territoris rurals. La iniciativa aquesta de Repoblem és una iniciativa molt interessant i que amb aquest llibre reflecteix tota la necessitat que tenim els micropobles per repoblar el territori i equilibrar el territori poblacionalment.